Es troba a la zona dels 15, però és casualitat que pesi 15 tones i que siguin 15 metres d'escultura de ser enmig del carrer de Cartellà. La flama es va inaugurar precisament fa 15 anys, enmig d'un gran desplegament. Els que estaven presents van poder veure un dels secrets de l'escultura. L'autor, Ricard Bacaró, hi va dipositar a la part superior una capsa amb objectes personals per donar-li ànima. Música del Jordi Savall, el cant de la Sibila, hi ha un llibre del Paul Auster, un llibre de poemes, hi ha un pensament, John Berger, i en fi, aquest tipus de coses. Aquesta és l'ànima que pot tenir això, l'ànima i al voltant, la gent també. Eh? Baccaro pretenia retre homenatge a la cultura i al diàleg, per aquesta raó va dissenyar una flama, que canvia d'aspectes segons la perspectiva i la il·luminació. La flama dels primers focs dels primitius, que és on va començar la cultura, perquè al voltant del, del foc la gent va començar a parlar i a explicar i a sentir coses. No? I aquí, doncs, al voltant d'aquesta flama, jo crec que el, aquest barri està molt viu, molt viu. Precisament el barri, la piscina i la torre Llobeta, ha convertit la flama en un dels símbols de la zona.